María. Marcio. ¿Qué? Hoy. A buscar. ¿Qué? Hoy. Madrid. Tres actrius sobre l'escenari, acompanyades per una violinista encarregada de l'espai sonor en directe, han submergit el públic de Valldoreix en l'angoixa de la postguerra i la recerca del marit que va marxar a la guerra i encara no ha tornat. A les nits. Em desperto i no hi és el meu costat. Em desperto tres o quatre vegades cada nit. I no hi és. Què fas? M'aixeco, assejo, faig mitja. I quan ja clareja, torno al llit. A vegades parlo amb ell. A vegades fa tan mal que poso el cap en un coixí i crido fins que m'esgoto. Amb aquesta obra basada en els casos reals de milers de famílies i dones que van haver d'esperar més de 60 anys per poder saber on eren enterrats els seus marits i familiars, Valldoreix celebra el Dia de la Dona, recordant les conseqüències que va suposar la guerra per a les dones que han hagut de carregar amb aquesta angoixa durant tota la vida. Una membre del grup de teatre Magma 2011, La Serreta, ha llegit el manifest del Dia de la Dona, que ha servit per recordar que la igualtat de gènere comença a la quotidianitat. Només si ens responsabilitzem entre totes i tots del sosteniment de la vida, de la cura dels més petits i dels més grans, del treball quotidià de totes les llars. Només si trenquem la lògica de la plena disponibilitat laboral dels homes i de les dobles i triples jornades de les dones. Només si repartim el temps i els treballs serà possible la igualtat entre dones i homes a la vida pública, a la política, al món associatiu, a l'escena cultural o al mercat de treball. Cal fer un gir, doncs, i cal moure fitxa des de les nostres vides quotidianes per tal de transformar els nostres pobles i ciutats.